Què tal, com estan? Benvinguts una vegada més al Bar Snooker. Estem amb Gabriel Rufián, número 2 d'Esquerra Republicana. Què tal, com estàs? Molt bé, tu? Molt bé, jugarem una partida de billar. Ja hi hem posat una moneda de plata, ens en queden 154, pots trencar si vols. No, les enquestes diuen que guanyaràs la partida de billar, per tant... No me l'havien fet mai, aquesta, mai. No, mai, no? De 155 monedes de plata. Tampoc has mentit mai dient que et referies al PSOE. No, aquesta tampoc l'he dit mai. Dic que les enquestes afirmen que guanyaràs la partida de billar, per tant, sóc clarament favorit. Què li heu fet als encastadors? És a dir, hi ha algú d'Esquerra que hagués tingut un afer amb algun encastador perquè us facin cada any la mateixa jugada? Jo crec que és per putejar. Mira, jo vaig a ratllades, què et sembla? Què has ficat, ja ratllades? Sí. Vale. Escolta'm, tu vas... Ara et faig la pregunta quan tiris, perquè és una tirada complicada i no voldria... quasi. Tu vas prometre punxar la bombolla de l'independentisme màgic. Et va fer mal a tu la punxada? Home, literalment el que vam dir és que estava molt bé el fet aquest que estava passant. Jo vaig fent, eh? De que cert independentisme màgic s'estava punjant, però al final... Ouch! Ara al final és el que portem dient molt de temps, eh? I em referia a gent, a bona gent, que pensa que ja està fet, que això és fàcil i tal, però jo recordo fa 4 anys ja ho deia, eh? Tiro dues vegades, no? Jo recordo moltes coses de les que deies fa 4 anys. Perquè ets el meu biògraf. Exacte, i a part d'això, perquè tu deies... perquè tampoc ho deies d'amagat. Tu deies que prometre el referèndum pactat és mentira sabiendes. Ja, però cal recordar que això ho dèiem amb un Partit Popular hegemònic, amb un Rajoy a Moncloa, amb uns ciutadans arribant o no arribaven ells, i jo crec que ara, perquè la política va canviar, la realitat va canviar, la vida va canviant, jo crec que ara és una altra situació i potser s'ha obert una finestra d'oportunitat. I també és que al final què hem de fer? O sigui, hostiar-nos, no? Més hòsties, més poli, més amenaces, més... no? Això és folla ja, no? Sí, jo ho vaig fent. Jo vaig fent, no pateixis, eh? Ja t'he dit que si les enquestes deien que tu guanyaves... Sembles Espanya, tu. Ara, per això aquesta te l'he deixat amb una mica de peixet. Mira, una altra. Jo vaig ficant la blanca i totes. Aquí tens. Què? També dèieu, no sé, recordo per exemple, la independència és a tocar i només depèn de nosaltres, Oriol Junqueras. Bueno, a tocar, nosaltres el que dèiem és que... Ho va dir Oriol Junqueras, eh? Depenia de nosaltres i continua depenent de nosaltres. O qui no estigui per fer efectiva la república estarà cometent un delicte de traïdoria. Això ho va dir Joan Tardà a un grup de joves. Però això ho va fer un míting... Ah, un míting es pot mentir. També cal... No, home, no. El que cal tenir en compte és com parla el Joan, com és el Joan, i que el llenguatge s'utilitza d'una manera de vegades excessiva en un míting. I ara qui representa l'independentisme màgic? Qui el representa? Jo crec que el representa tota aquella gent, segurament bona gent, eh? Que diu allò de que hem d'anar a bloquejar... Tens dues tirades. Que hem d'anar a bloquejar, que el no a tot... Jo crec que el no a tot és molt pervers, perquè ho hem dit moltes vegades, al final el que significa és que una senyora de Malassanya es quedi sense aigua municipal, una noia de Lavapiés es quedi sense una beca universitària. Nosaltres això no ho farem, més que res perquè no s'entendria a Hospitalet, o no s'entendria a Santa Coloma, o no s'entendria a Cornellà. Jo crec que això... T'he preguntat qui i m'ha respost amb... No m'ha respost amb cap nom. Concretament no, perquè... Home, seria... Jo crec que les baralles entre independentistes no ens fa bé a ningú. Així que no diré cap nom. Per tant, quan Oriol Junqueras diu... Has ficat una de meva? Que vols que guanyi jo? Perquè no hi hagi baralles, tampoc. Però, no, jo vaig amb aquestes, no? No, tu vas a llises. Ah, perdó. Deixo tornar a tirar com a... M'he equivocat, eh? Per pura condescendència, eh? És que he dormit poquíssim aquesta nit, tio. Tenies el debat... Vau acabar fent copes després del debat de TV3? Com? Vau acabar fent copes després del debat de TV3? No. No hi ha el típic de ens barallem en antena i... No. No, però sí que és cert que tenim una relació... Ai... Cordial, diguem-ne, eh? Aquesta me la ficaré. Sí que has dormit poc, eh? Sí, molt poc. Tenim una relació cordial, fora de càmera. Pràcticament amb tothom. Amb qui portes millor? Amb Cayetana, jo veig bon rotllo, amb Cayetana. No, doncs amb Cayetana tinc una relació cordial, amb la Inés, que no la coneixia tan bé, i per mi el descobriment ha estat principalment la Laura, ho dic sincerament, no la coneixia i em cau bé.
Escolta'm, si els atacs entre independentistes no han de ser-hi, i tu dius allò de li desitgem tota la sort del món als nostres amics convergents, a l'espai convergent, a l'espai convergent, considerant que dir-li espai convergent a Junts per Catalunya, ells no s'ho prenguin com un atac, però això ja és una altra cosa. Per què Oriol Junqueras diu nosaltres som els més independentistes de tots els independentistes? Això també és una manera de... Però això l'Oriol sempre ho ha dit, l'Oriol sempre diu que tota la vida ha estat independentista i no crec que això sigui un atac cap a ningú. Jo crec que a tu l'Oriol Junqueras et pot agradar més o menys, però en cap cas pots arribar a dubtar de què s'indepe, no? És el que es refereix a ell, jo crec. Vaig a repassar la llista. Vox, fatxa. PP, fatxa. Ciutadans, fatxa. PSOE, fatxa cul. Això ho has dit tu durant tota la campanya. Vaig a parafrasejar Alejandro Fernández el 27 d'octubre i et preguntaré, hi ha algú a la Via Làctia a part de vostè i el senyor Nicolás Maduro que no sigui fatxa? Home, a veure, Vox, que Vox són fatxes, jo crec que no és dubtós. Que el PP té orígens i posicionaments fatxes i més actualment, també. I en quant al feixisme cool, em referia a aquest pacte PSOE-Ciutadans, més que res perquè Ciutadans és que està comprant tot el marc mental de PP i de Vox, i jo estic absolutament convençut que hi ha molt votant de Ciutadans que no li agrada el que està dient Inés Arrimadas o Albert Rivera. Em referia a això. I et veus captant votant de Ciutadans? Jo crec que hem d'interpel·lar tothom. Jo crec que hi ha moltíssima gent que, per exemple, van a la Mani, aquesta espanyolista, no?, del milió de persones, 14 autobusos de fora, però un milió de persones, segons qui, que no tots seran espanyolistes, feixistes, votants de la Falange. Hi havia molta gent que simplement s'havia cregut el que deien segons quines teles o segons quines ràdios. Hem d'interpel·lar tothom. Tu has anat al... Et toca a tu, no? No, a tu. Ah, em toca a mi. Tu has anat al Congrés amb una impressora, sí, unes manilles, em perdo, amb què més has portat de trets al Congrés? Ja està. Qui va més carregat, tu al Congrés o Albert Rivera als debats de la Televisió Espanyola? Rivera. Sí, el marc aquest de Tiger que va portar amb la foto de... Jo tenia l'esperança que portés una foto meva. Ja et vaig veure certament decepcionat, no? Perquè no va ser, però a tu t'agrada ser una mica protagonista i en aquest cas no ho va ser. T'hauria agradat que algú et tragués. No m'agrada gaire, en sèrio. Després soc molt tímid, però jo crec que en política és bo. Això de no m'agrada gaire ser protagonista, em recorda quan dieu nosaltres sempre hem dit el mateix, Esquerra Republicana. És el mateix tipus de frase. Aquestes te les vaig deixant, va. Escolta, haurem d'anar acabant ja la partida, perquè si no... Ah, sí? Sí. Tu has vist, a totes les dones candidates, els pregunto si han viscut exemples de masclisme al Congrés. Tu has vist masclisme al Congrés? I no em refereixo només als discursos públics, em refereixo a expressions... Sí, sí. I què fas tu per evitar-ho? Però com a qualsevol àmbit de la vida o de la feina, jo crec que... I no és un eslògan, jo crec que tots som masclistes. I qui digui que no, nega la realitat, perquè vivim la societat que vivim i tal, i hem de fer un esforç continu, principalment els homes, en contra d'això. Però sí, sí, evidentment he vist actituds masclistes. Sí, sí, de fet, mira, per exemple, és molt masclista que al passadís del Congreso pràcticament totes les periodistes són dones, no? Els periodistes són dones, però en canvi els seus jefes són homes, no? Això ho denuncien fins i tot elles, no? Sí, perquè hi ha un punt en què no arriben al despatx per manar. Jo crec que això és un exemple. Sí, sí. Però he vist discursos molt bèsties. Rafa Hernando dient-li al Pablo Iglesias és que ha metido a su novia aquí o a su mujer, no sé exactament què va dir. Això és molt bèstia i va passar desapercebut. Sí, sí. I quan parles de companys de feina, no sé, parles d'algun company de partit parlant de les mamelles de les conselleres, per exemple? Home, jo crec que el Lluís va explicar allò, se li va obrir un expedient... El partit va demanar perdó un munt de vegades i també cal recordar que formava part d'una conversa privada i tot això. Ara, jo li vaig dir també ahir en privat, crec que va ser un error i una conversa, un comentari absolutament denunciable. Un expedient que mai s'ha tancat, per cert. Es va obrir però no es va tancar. La veritat, no és per no contestar, però no és exactament com està. Crec que es va obrir i de fet hi ha com un comitè dins del partit que està encara decidint. Faré una última pregunta. Avui fa uns quants anys que sonava Grandola Vilamorena a les ràdios de Portugal. Amb quina cançó iniciaries una revolució a Catalunya? Ho dic perquè la dels Catarres no va funcionar gaire i Marta Pascal cantant La Gallineta tampoc va animar gaire el poble. M'agrada molt La meva terra és el mar, de l'Axan Busto. Serà una gran cançó per començar la revolució.
Bé, ja veurem si funcionaria. Nosaltres seguirem jugant a billar. Et porto un regal per això, per acabar. Sí. Ah, vale. De fet, a tu te'n porto dos. Ets un privilegiat. Pots agrair-ho. Mira, obre aquest primer. Primer obre aquest. Mira aquest, Et resultarà familiar. Sí, taronja... Sí, taronja de Ciutadans. He pensat que és el que t'agradaria. Com que en això de portar objectes tens aquesta similitud amb Albert Rivera. Espera. És el programa electoral d'Esquerra Republicana. Com que ara heu agafat el dels comuns del 2016, et recordo quin és el vostre. I aquí... I això és una bossa de patates perquè entri millor. Són ligeres, perquè a vegades és difícil perquè m'ho mengi, no? Perquè és difícil de... D'aquí a 4 anys em regalaràs l'altre i... Molt bé. El que vulguis. En fi, res. Gabriel Rufián, moltes gràcies per el bon humor i per la partida. No, home, seguim, no? Sí, seguim jugant nosaltres i a tots vostès, moltes gràcies.